Com a presidenta de la Diputació de Barcelona, vull destacar que la Diputació ha mantingut de manera fidel el compromís que va agafar amb la família Güell des de l'any 1945 per tal de donar aquest ús cultural al Palau Güell. I aquest ús cultural s'ha pogut donar a partir de la restauració de l'edifici, restauració que es va enllestir ja fa 7 anys i que doncs, avui crec que podem dir que tenim un moment ja culminant en relació a la posició d'aquest edifici, del Palau Güell, a la ciutat de Barcelona, però també al barri del Raval. De fet, aquest és un equipament cultural de primer ordre. S'ha consolidat doncs, com un espai cultural, un espai turístic i un espai en memòria doncs, d'Eusebi Güell, però especialment en memòria també de l'arquitecte Gaudí. La Diputació doncs, ha volgut complir amb aquesta voluntat familiar, d'una banda, d'arrelar el Palau al barri, a Barcelona, però també de mostrar doncs, aquest espai magnífic que va ser doncs, dissenyat per Antoni Gaudí. Crec que hem assolit els objectius que ens havíem marcat i que tenim encara molt camí a recórrer. Per tant, directora, enhorabona, perquè amb tot l'equip doncs, esteu fent una molt bona feina per anar posicionant doncs, el Palau com mereix. Però també necessitem estar acompanyats de tots aquells agents culturals que proveïu d'activitats a aquest espai, perquè aquest espai no seria referent a nivell cultural si no tinguéssim doncs, aquest acompanyament de les diferents doncs, entitats, aquest acompanyament dels concerts, aquest acompanyament també doncs, d'un posicionament destacat. Per això crec que presentar avui doncs, una aposta per un mapping és també, de nou, trencar doncs, les normes, és de nou posar-nos a l'avantguarda, és de nou doncs, explicar que el Palau ha estat present al llarg d'aquests 7 anys a Barcelona, ha volgut recuperar aquest esplendor i avui ho pot fer doncs, amb una proposta absolutament atractiva. Per tant, felicitats, crec que és molt pertinent poder celebrar l'any Güell al llarg d'aquest 2018 amb el seguit d'activitats que la directora ha comentat i sobretot crec que ens hem de sentir doncs, satisfets d'haver pogut complir doncs, amb aquest compromís quan aquesta Diputació va ser doncs, hereva d'un edifici com el que avui doncs, ens acull a tots i totes. Per tant, també en aquest sentit una salutació a la família Güell amb doncs, aquesta confiança que doncs, estem retornant aquest llegat. Avui presentem l'any Güell i el programa d'actes commemoratiu que hem organitzat des del Palau Güell, Diputació de Barcelona, amb motiu del centenari de la mort d'Eusebi Güell Bacigalupi. Abans de començar aquesta presentació i prenent com a referència el llibre El Palau Güell, una obra mestra d'Antoni Gaudí, de Raquel Lacuesta i Antoni González, farem una mica de repàs a la història d'aquest personatge i la seva vinculació amb l'edifici on ens trobem, així com amb la ciutat de Barcelona, en la qual Güell va deixar la seva empremta a través d'espais tan emblemàtics com el Parc Güell, els pavellons Güell o el mateix Palau Güell. O fora, amb la colònia Güell i la seva cripta, o les bodegues Güell al Garraf, gràcies a la seva relació d'amistat i confiança mútua amb Gaudí. Tot i aquest llegat i que el cognom Güell el pronunciem a diari milers de catalans i turistes, encara a hores d'ara la seva figura és força desconeguda. Per tant, amb aquest centenari volem aprofitar per donar a conèixer el personatge i aprofundir en la seva aportació i llegat. Eusebi Güell i Bacigalupi neix al número 47 del carrer Ample de Barcelona el 15 de desembre de l'any 1846. Fill de Joan Güell Ferrer, comerciant enriquit a Cuba, industrial tèxtil i polític, i de Francesca Bacigalupi Dolcet, membre d'una família de banquers d'origen genovès, la qual moriria l'any 1847, pocs dies després del naixement del seu fill Eusebi.
La fortuna que havia forjat el seu pare li va facilitar una sòlida formació que va adquirir a França i a Anglaterra, on va cursar estudis de dret, ciències socials, ciències físiques i químiques i economia política i matemàtica. A més de tirar endavant els negocis del seu pare, que va heretar més tard, com el Vapor Vell de Sants, va fundar una fàbrica de panes a Santa Coloma de Cervelló, la colònia Güell, així com la cimentera Aslan. El 1871, Güell es va casar amb Isabel López, filla dels primers marquesos de Comillas. La cerimònia va tenir lloc a la capella del Palau Moja, residència llavors dels marquesos de Comillas i seu social dels seus negocis. El matrimoni va tenir 10 fills. La primogènita Isabel va néixer a la Cambra Blava del Palau Moja. Güell, pel vincle familiar, també va tenir càrrecs en les empreses del seu sogre, com el Consell del Banco Hispano-Colonial, la Companyia de Tabacos de Filipines o la Companyia Transatlàntica, entre altres. També va invertir en agricultura, dedicant-se sobretot a la vinya. Per tot plegat, Güell va esdevenir un dels homes més rics del país i la fortuna número 25 de tot el món en aquell moment, segons algunes fonts. Com el seu pare, també va participar activament en la política catalana. Va presidir el Centre Català i després va formar part de la Lliga Regionalista. Va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona i diputat provincial. Va participar en les discussions de l'Assemblea de les Bases de Manresa l'any 1892, reunió d'on va sorgir el text que donava cos polític al nacionalisme català. Güell va participar activament en el renaixement de la cultura i de la identitat de Catalunya, i es va envoltar d'un cercle rellevant d'artistes i intel·lectuals, literats, poetes, músics, arquitectes, pintors i escultors. Des del 1874 va ser protector dels Jocs Florals i el 1900 en fou el seu president. En casar-se, l'any 1871, Eusebi Güell i Isabel López estableixen la seva residència al Palau del Comte de Fonollà, al carrer de la Portaferrissa, al costat dels seus sogres que residien al Palau Moja. No serà fins més endavant, fins al 1884, quan la família Güell, llavors ja amb 7 dels 10 fills, a causa d'un litigi amb els inquilins de l'immoble, han d'abandonar el Palau de Fonollà i s'estableixen a la casa familiar de la Rambla, que Güell havia heretat en morir el seu pare el 1872. Mentrestant, encarrega Gaudí la construcció d'un palau al carrer Nou de la Rambla, llavors anomenat carrer del Conde de la Salto, i que connectaria directament amb la casa familiar heretada del pare. Entre aquestes dues cases, unides a través d'un passadís que tenim justament aquí darrere, va transcórrer la vida de la família entre el 1888 i el 1906-1910, data en què els Güell es van traslladar a viure al Parc Güell, on Eusebi moriria el 9 de juliol de l'any 1918, a l'edat de 72 anys. La casa de la Rambla va complir la funció d'habitatge familiar i la casa del carrer del Conde de la Salto feia l'escenari de la vida social i cultural d'un membre rellevant de l'alta burgesia catalana. El 1908, 10 anys abans de la seva mort, Alfons XIII el va ennoblir concedint-li el títol de Comte de Güell. No podríem continuar aquesta presentació sense tractar la relació entre Güell i Gaudí, que va començar a París quan Güell, visitant l'Exposició Universal del 78, es va quedar prendat per una vitrina que un jove Gaudí havia dissenyat per a la guanteria com ella. La relació entre Güell i Gaudí no va ser únicament una relació entre un client i un arquitecte, sinó que va esdevenir una relació d'admiració mútua i aficions compartides que va donar lloc posteriorment a edificis tan importants o espais tan importants com el Parc Güell, l'església de la colònia Güell i la seva cripta o el Palau Güell. El pas de la Diputació de Barcelona va succeir quan les seves filles, Maria Lluïsa i Mercè, el van heretar i concretament Mercè l'any 45 el va cedir a la Diputació a canvi d'un vitalici i amb la condició que respectés l'obra del seu pare i de Gaudí i que es destinés a usos culturals. En quant als actes més rellevants que han preparat per aquest any Güell, destaquem el parabòlic Gaudí, el màping del Palau Güell que presentarem avui. En primer lloc, i com a tret de sortida, doncs, aquest espectacle audiovisual està creat per l'Estudi d'Investigació Audiovisual Playmots, fundat el 2008 per l'enginyer Eloi Maduell i el dissenyador gràfic i músic Santi Vilanova, autor també de la composició musical del parabòlic.
Entre els diversos projectes que han desenvolupat en els darrers anys, destaca el màping de les pintures romàniques de l'església de Sant Climent de Taüll. El Parabòlic, a més dels seus creadors, hi ha participat i col·laborat diverses persones i entitats, com l'organer Albert Blancafort o el Servei de Patrimoni Arquitectònic Local de la Diputació de Barcelona, entre altres. A tots ells vull agrair el suport i col·laboració, així com l'entusiasme a l'hora de tirar endavant aquesta novedosa proposta. Amb aquest màping es pretén retornar al Palau l'esperit d'avantguarda que va tenir en el seu dia quan Güell va convertir la seva residència en punt de trobada d'artistes i músics, l'obra dels quals trencava amb els esquemes preestablerts. Tanmateix, el Parabòlic ha estat un projecte respectuós amb l'obra de Gaudí i que enllaça perfectament amb el seu estil arquitectònic, tot destacant-ne els trets fonamentals i la geometria que sempre ha acompanyat la seva obra. Avui ens acompanyen el Santi i l'Eloi, que en acabar aquesta presentació i abans de la projecció del màping al Saló Central, ens explicaran com han desenvolupat i en què consisteix aquest projecte. Una altra de les propostes més destacades d'aquest 2018 és l'exposició Eusebi Güell i Bacigalupi, Patrici de la Renaixença, comissariada per Raquel Lacuesta i Xavier González. La mostra dibuixarà un recorregut per la vida i el llegat d'Eusebi Güell en totes les seves vessants, començant per la nissaga familiar, continua fent un repàs a la seva faceta d'empresari i economista, el Güell polític, humanista i mecenes i client del modernisme. S'inaugurarà a l'Espai de les Golfes el dia 9 de juliol, dia del centenari de la mort de Güell, i romandrà al Palau Güell fins al mes d'abril del 2019. La mostra anirà acompanyada d'un cicle de 6 conferències, visites guiades i visites de tipus familiar. En aquest punt vull destacar també la tasca que han dut a terme la Raquel i el Xavier durant l'últim any, el resultat de la qual es podrà veure reflectida en aquesta exposició i també en el catàleg que estan preparant. I aprofitar també per agrair les facilitats que ens ha donat la família Güell, que en tot moment ha col·laborat amb el Palau Güell en aquest projecte expositiu, així com en el seu suport a tots els actes de l'any Güell i que malauradament avui no ens han pogut acompanyar aquí. Un altre dels trets destacats d'aquest any Güell és el Festival Güell, que és una proposta musical que va sorgir de les converses mantingudes amb el senyor Anton Serra de l'Associació per al Foment de la Música Clàssica amb la finalitat de crear el 2018 una sèrie de concerts i visites a diferents indrets vinculats a la figura de Güell, com podrien ser el Palau Güell, la Cripta de la Colònia Güell, la Real Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi, els Pavellons Güell, el Real Monestir de Santa Maria de Pedralbes i el Palau Moja. A més del cicle de conferències que hem comentat abans vinculat a l'exposició, també ha previst un altre cicle que versarà sobre el tema del mecenatge a Catalunya, que serà coordinat per Francesc Canosa. A banda, també s'inauguraran una sèrie de visites exclusives aquest any, com serà la ruta Els Güell a la Rambla, quatre palaus connectats. És una ruta que va coordinar l'historiador de l'art Josep Casamartina i que ja s'ha obert puntualment durant les Jornades Europees del Patrimoni, i atesa la bona acollida que va tenir, s'ha decidit oferir-la de forma periòdica cada tercer diumenge de mes a partir del 18 de febrer. Aquesta ruta relaciona doncs els diferents habitatges on van viure els Güell i que van ocupar la Rambla, com el Palau Moja, el Palau Fonollà, la casa de Joan Güell i el Palau Güell, i com a través d'aquests canvis de residència es va anar teixint la història d'aquesta família. Al febrer s'inaugura també la visita guiada accessible al Palau Güell per a persones amb discapacitat visual i que té com a punt de partida la recentment incorporada maqueta tàctil del Palau Güell elaborada per l'escultora Anna Marín i que podeu trobar a la cotxera de l'edifici. L'Anna també ens acompanya avui en aquest acte. A l'abril s'estrena també la visita al Palau Güell Secret, que és una visita guiada a foradores i que recorrerà tots aquells indrets del Palau que no són visitables actualment, com el despatx del senyor Güell, la balconada del costat de l'orgue, l'escala passadís que utilitzava el servei per anar d'una estança a una altra o el terrat de nit, entre altres llocs màgics d'aquest edifici. També m'he incorporat, a banda de les jornades de portes obertes que hi ha habitualment, com el primer diumenge de mes, Sant Jordi, la Diada, etc., la data del naixement i de la mort d'Eusebi Güell, que són el dia 15 de desembre i 8 de juliol, respectivament.
I ja per acabar, i com a l'acte de cloenda de l'any güell, també s'ha volgut recuperar el tercer acte del poema líric Garraf. Aquesta obra de Josep García Robles, amb llibret del poeta i administrador de Güell, Ramon Picó i Campamà, va ser representada per primer cop el primer acte al Palau Güell l'any 1892. Més de 100 anys després es representarà el tercer acte d'aquesta obra que mai es va arribar a representar al Palau. Picó i Campamà personifica el massís del Garraf, on Güell tenia propietats, i diversos dels seus indrets en personatges. Els arguments són de tipus alegòric o mitològic, fet molt poc habitual entre la temàtica de l'escena lírica catalana d'aquell moment. Bé, això a més de totes les activitats que ja tenim programades habitualment, com les nits del Palau Güell, el terrat de l'edifici, les visites educatives i familiars, les visites guiades, etc. Thank you.